El Cineclub Àric va oferir la primera projecció cinèfila de l'any al Cinema Comtal de Ripoll mitjançant la pel·lícula Martin Eden, del director Pietro Marcello. Amb aquest film, el Club Ripollès va sumar la quarta sessió de la temporada amb una bona assistència de públic, tot i la situació de pandèmia actual. Tornem després d'unes quantes setmanes de confinament municipal, doncs ja vam creure convenient doncs, poder tornar ara, ja que teníem llibertat de que poguessin vindre els nostres públic assidu de la comarca, i arrenquem aquest mes de febrer amb Martin Eden, i hem vengut unes 45 entrades, que és una entrada que està prou bé i dintre de lo habitual del Cineclub. El club va començar la temporada del mes de setembre i en les quatre sessions que han pogut realitzar, el club ha quedat satisfet amb l'assistència. Bueno, estem contents i agraïts de que l'Ajuntament ens puguem garantir unes mesures de seguretat i poder venir al cine tranquil·lament amb un aforament controlat i amb mesures d'higiene que s'agraeixen. Amb l'objectiu de fomentar el cinema a Ripoll, durant aquest mes de febrer el preu de les entrades de totes les sessions cinematogràfiques és de 5 euros, excepte les del dilluns, dia de l'espectador, que tenen un preu de 4 euros.